l'àrea de negocis de la Caixa, Jorge Valverde, directora de la Caixa de Hielo, Mari Carmen López, regidors, regidora de Benestar Social, resto de regidors, don Antonio, párroco de Hielo, usuaris, gent de Hielo, amics, tots, bon dia a tots. Jo pense que les primeres paraules tenen que ser de felicitació i d'agraïment a la Caixa de Pensions, que quan farà prou de temps la regidoria o la regidora de Benestar Social que es va posar en contacte perquè veia la necessitat de que el vehicle, diguem, que es gasta en el centre del dia, doncs estava ja en males condicions o no s'adaptava realment a la normativa actual, pues bueno, va començar aquestes negociacions en la Caixa, concretament amb la Carmen, la directora, i bueno, la realitat és que tots s'han de il·lusionar i agrair el dia d'avui, perquè avui, després de molt de treball i moltes gestions, també és veritat que he de dir que per lo menos la labor que ha fet la regidora i l'acolliment que li ha fet sempre la directora, pues, han favorit molt que s'obrissi una realitat en un temps prudencialment curt per a l'envergadura d'una inversió com és el vehicle adaptat que avui tenim ahí fora i que possiblement demà ja comenci a funcionar. Per tant, aquest agraïment a la Caixa, que fa uns anys va vindre al poble de Hielo, va establir, i jo espero que continuï i que continuem col·laborant molts anys, perquè pense que, com ha dit el seu director, de vegades els problemes o les coses se veuen quan se baixa a peu de terra. Quan estem en una oficina, un alcalde, un director, pues vegem les coses a nivell de papers, a nivell de que ens conten, però la realitat és molt diferent. La realitat és que hi ha unes persones, i ja m'hi posen el cas este, m'hi posen el cas de les persones que esteu usant el centre de dia. Jo penso que ha tingut una bona acollida, cada volta té més gent, cada volta hi ha més especialització de la gent, i això és l'important. Per tant, és el que diem, que si baixem un poquet a peu, visitem, vegem les necessitats, pensem que la societat o les persones que estem al capdavant dels serveis, tant serveis privats com serveis públics, doncs hem de baixar de vegades en quan, perquè diuen que les coses s'aprenen o se sap molt més quan se baixa, quan s'estan al carrer, quan se veuen de primera mà, que se diu, els problemes de les persones, en aquest cas, doncs de les persones ja majors que tenen ja alguna minusvalia. Per tant, pense que és important. Jo volia fer un poquet d'història, perquè la majoria ho sabeu, però sempre ens han dit que aquesta corporació, jo ja porto 9 anys, Maribel igual, doncs bé, sempre hem apostat moltíssim per la gent major. Ens han dit que a la gent major la cuideu, la mimeu molt. Jo penso que sí, perquè és l'edat, és l'època que ells es queda ja una de les etapes de la vida. Entonces, pense que és obligació de les persones que estem en els càrrecs públics de mimar-los, d'intentar fer-los la vida el millor possible. I això és el que pretenguem. A vegades, potser el jove diu, és que no ens deixen fer això, o no ens donen permís, o no ens donen... Jo pense que ells tenen un període més llarg en la vida i tot s'arriba. Per tant, pense que les persones majors que esteu ací ara, i les famílies que esteu, ho sabeu, perquè heu viviu en primera mà, pense que és el millor que s'ha de fer i cuidar aquestes persones. Per tant, així vam fer un centre, vam pensar en ells, fa uns anys vam inaugurar els jubilats, que és una etapa encara un poquet més jove encara, però bueno, tenen un bon saló on estem actualment, i el centre de dia jo penso que és dels millors que hi ha, perquè es va fer en consciència i sense reparar en gastos per el que fora, perquè la gent major, que la gent estigui a gust, que és el que volem. Volem gent que estigui a gust, però volem gent professional també. Ampliem places, perquè cada vegada, com he dit abans, cada vegada n'hi ha més gent. I això és el que pretendem, que la gent pugui conciliar la vida laboral, la gent jove, els fills, els pares, els fills i les filles, i que la gent que vinga ací, bé siga a migdia, bé siga tot el dia, es trobi a gust. Avui tenim, com hem dit els meus antecessors ací en el Parlament, que tenim un nou vehicle. Jo estava mirant-lo i és una passada. Una passada perquè és un vehicle, uno que és nou, l'altre que té una capacitat, l'altre que té unes característiques adaptades, diguem, a la normativa.
van pensar des del principi, se van deixar guiar per el que coneixien, per els professionals, per les persones que venen aquest tipus de cotxes, per les persones que fan la carrosseria, i en definitiva pense que he aconseguit algo bo pel poble, algo bo per les persones grans. I en això s'han de felicitar tots, perquè la gent major cada vegada tinga més serveis i tinga una vida més digna i millor possible. Gràcies a tots.